Els alumnes de l'IES al Musafes han participat en la campanya de sensibilització per a la valorització de residus voluminosos Urban Rec que du a terme la Diputació de València amb la col·laboració del Consorci Ribera i Valldigna. Ens visita avui l'IES al Musafes, eh, xavals i xavales que estan fent ara un projecte sobre el reciclatge i ara precisament és quan tenim eh, la, una iniciativa de la Diputació en Fons Europeus sobre la, la recollida en, o la separació en origen dels voluminosos, que fins ara sempre ha sigut una problemàtica gran. Reglo que L'únic que pretén és donar una segona vida a residus voluminosos. Per als ajuntaments els residus voluminosos és un problema, per el seu volumen, com el nou eh, diu, per el seu pes, i perquè la gestió no és fàcil. És un residu que no té un contenedor específic i que requereix d'un esforç per als municipis. Nosaltres en aquestes campanyes el que volem és traslladar i la importància de fer una replega selectiva i ben feta des dels escolars i que ells ho traslladen als, als majors de casa. Així, els alumnes han visitat l'ecoparc de l'Alcúdia i els diferents espais de la seva distribució. Han pogut comprovar com els usuaris fan un recorregut amb el seu vehicle i són atesos pel personal autoritzat amb ajuda per a dipositar els seus residus, una activitat que els ha servit per a aprendre i gaudir al mateix temps. La salida extraescolar, que era la, la guinda de, del pastel, que era la segunda evaluación trabajando un proyecto. Entonces, para que vean que todo lo que se ha comentado en clase, que hemos leído en el dossier, que hemos investigado, eh, esto era mm, eh, ver la realidad de que sí es posible reutilizar, re, reciclar, reflexionar rechazar el consumo abusivo, porque muchas veces también eso es importante. En fin, que ellos vean dentro de, de unas instalaciones concretas que dan servicio a un pueblo. Nosaltres tenim també el nostre diríamos diríem, ecopark, però com de una manera més gran i més important. A més, són alumnes ja conscienciats, ja que han dut a terme un projecte en l'institut relacionat amb la reutilització de materials i la sensibilització. El nostre projecte s'anomena Jardí Inclusiu i l'hi ha ben ficat aquest nom perquè jardí volen fomentar la teoria de ser residus que se diu en castellà zero waste i també el medi ambient i les cinc R's i inclusiu perquè volem introduir a la societat a les persones que normalment han estat excluïdes per, manera, per diferents motius. I en aquest projecte hem treballat pues, la botànica, diferents llenguatges i vocabulari també inclusiu. I per a treballar el vocabulari el que se'ns va ocorrir és de cada lletra del títol pues, vam treure una paraula que pues respetara y ahí no, va a ser ayudar, derecho, unión, en FED, un proyecto que trata sobre reciclar diferentes materiales para ayudar al medio ambiente y nosotros nos anima a hacer un resumen pero en inglés para que en español entiendan más personas. We did this project basically because we want people to know about 5 R. They are. rechazar, reducir, reutilizar, reciclar y reflexionar. Els alumnes han pogut experimentar en primera persona els beneficis de gestionar els residus correctament.